Take it out. Ara podies votar. Doncs votem a dalt i ens obrim. I a partir d'aquí tornem a jugar. Ara, vigileu-me els passes, els he dit a les de la banqueta. Estem perdent 3, 4, 5 pilotes per passes tous. No, el passes quan té la defensa. De sobre, la pilota, podem tirar, el passe aquí a la creu. Tenia el defensor. Doncs jo no li passo, que treballi algú altre, que torni a treballar. I la passem, però anem a assegurar aquests passes. No, si perdem la pilota, deixem totes a recuperar. Totes. Perquè hi ha hagut dos ocasions molt clares, ja baixava la Caral i l'altra també ha baixat la Natàlia, però baixem totes. M'és igual que la meva estigui aquí, jo baixo, quan baixin les altres, cadascú va fer la seva. Vale? Però recuperem totes, no només una jugadora. Seguim així, eh, noies? Apretem. Sobretot les línies de passe. Mirem la pilota cada vegada. Anem peça, d'acord? Anem a jugar amb tu. Aixequeu-vos, vamos. Un, dos, tres, allò! Ja sí. Ja sí. De cares, cadascú la seva. Yes! Thank you.